Bon dia, bona tarda, bona nit. Bé, així és que ens hem animat a fer un canal sobre llibres, sobre literatura, en l'especialitat del terror, llibres de terror. Per això el títol del canal, Llibres per no dormir. Eh, I un dels volúmens, un dels autors que volia comentar en aquest primer vídeo és el Dràcula de Bram Stoker. Aquí tenim dos exemplars, en tapa dura i exemplars anotats. L'edició de Valdemar, col·lecció gòtica. Com ho veureu, està amb fotos, un text antic, no? I ple d'anotacions, la primera edició, la portada de la primera edició de Bram Stoker del 26 de maig de 1897. I foto de l'autor. Molt bona edició, bona traducció. Aquí tenim una altra. L'anotador de Leslie Klinger. Aquest és encara més anotat, perquè és més que un llibre anotat, és quasi llegir-se una enciclopèdia de l'obra. No? Cada vegada vol llegir el normal i després llegir aquest en plena enciclopèdia. Perquè és terrible, són solapes, tot molt mono. No és tèxtil, però és un cartró bo. Hi ha moltes edicions, ara estic a l'espera de rebre l'edició en català en tapa dura, traducció del Xavier Zambrano. La reviva en un vídeo l'ensenyaré ja. Bé, què dir de Bram Stoker, no? Bram Stoker i la seva celebre obra Dràcula. Si n'han fet molts vídeos i trobareu tot el que voleu aquí als canals de YouTube. Però allò ho enfocarem del terror, però a més és una obra que està dintre de la literatura gòtica victoriana, però a més aprofundeix en els aspectes psicològics, sociològics de la seva època, no? Stoker, com a bon victorià, sabia moltes coses de la seva societat, no? I no s'ho va amagar i ho va impregnar ho va escriure en la seva obra, no? Els desitjos ocults que tenien la societat reprimia, no? Una mena de denúncia, diguem, al·legòrica i està amb humor, no? Recordem que irlandès té un gran humor, no? Molta l'obra de Stoker és d'humor, no és més de terror. El llibre, ja és un jove advocat del castell d'un comte que va fer unes transaccions immobiliàries, no? I per portar-lo a Anglaterra, no? El jove està allà i el jove advocat està allà i veu com horror, com a poc aquesta vida normal, aquesta quotidianitat de la seva vida, a poc va més enllà, no? Va més cap a lo sobrenatural, cap a l'horror que al final experimenta i que es porta ell, els seus personatges i els seus familiars i gent que està al seu costat al port del desenllaç del final del llibre, no? És un llibre que molts autors han volgut veure que les primeres pàgines del llibre són les més interessants, les que més terror fan, les que més horror crea, no? Però Stoker prefereix l'omissió, no? De fet, Dràcula, com la celebrem
obra de Terence Fisher, Dràcula de 1958, amb el Christopher Lee i Peter Cushing. Dràcula, Christopher Lee surt 7, 8, 10 minuts, i el llibre és així. El llibre surt al principi, al mig intueixes la seva presència malèfica, monstruosa, i surt al final. No? Realment, és algo que quelcom és més terrorífic aquelles escenes de Londres i Whitby, el proper on desembarca Dràcula, que als primers capítols al castell, no? Enllaço tot el gran horror i les seves fa servir que es toquen les seves coneixences de soterisme, no? I dir que penso que aquesta manera de fer aquesta preomissió que el relata, el personatge està amagat però se l'intueix, és una manera que molts autors després han imitat, no? Han imitat al llarg de la història, no? Tenim autors moderns com Stephen King o Peter Straub i altres, no? Rustin Campbell, i que després molt seria imitat, no? Aquesta forma. Penso que aquí està l'èxit de Stoker, no? Aquesta omissió del personatge, no? Aquests diaris, perquè la novel·la està feta en diaris personals, anuncis, gravacions en discos, no? Discos fonogràfiques d'aquell moment, no? Retalls d'articles periodístics i notes i memoràndums personals, no? Però el primer Dràcula no està. I aquí és un factor que és el que fa que realment aquesta novel·la la faci única amb el seu gènere, no? Evidentment, els vampirs no els va descobrir Stoker ni els va d'allò, però estaven molt abans. Tenim el vampiro de Polidori, Carmilla de Sheridan Le Fanu, és un referent per Stoker, per la creació de Dràcula, i moltes altres, no? que hi ha hagut, que van haver-hi, no? Però Dràcula va ser el ple de fundament, no? del final de l'època ja, perquè es publica el 1897, 26 de maig, està a les llibreries, no? I és al finals del segle XIX, començaments del segle XX, i al final de l'època gòtica ja feia anys que no es feien ja, no s'havia fet amb aquesta renovació, no? Hi havia novel·les com Pedro Baskerville va ser de Conan Doyle, amb el Sherlock Holmes va ser 1902, no recordo. L'altra volta de rosca deixeu-me quin era Henry James, si l'ha xulat allà a la biblioteca, però va ser publicada l'any següent, el 98, no? Que també és molt bona. Una gran obra, no? Però aquesta va ser, diguem, l'última referència. Stoker, posteriorment, després d'una sèrie de batalles a la seva vida, va ser manager de l'actor de teatre Sir Henry Irving, en aquell moment un actor celebèrrim, com pot ser un actor de Hollywood actualment, no? Recordem que el cine encara no existia, estava començant pel Germans Lumière, no? Més o menys per aquella època. I va estar 27 anys treballant amb ell, com a mànager, com a director d'obra, de preparació, i ja va poder veure com al llarg dels anys va conèixer molts personatges importants, i de fet el personatge de Dràcula està inspirat una mica en Henry Irving, la manera de ser. Hi ha trets que podria dir que inclús la volia que l'interpretés ell, perquè es va fer una lectura de 5 hores pels drets teatrals, no? Per Sir Henry sempre aquesta obra sempre la va rebutjar, no? Bé, el fet és que Sir Henry Irving ningú se'n recorda, però de Stoker i el seu Dràcula sí, els va sobreviure tots, perquè inclús amics seus que eren bestsellers en el seu moment, com Hal Caine, el de la Ciutat Eterna, si no recordo malament, que quasi és que no hi ha ni publicacions
al seu país, a Anglaterra, no? Però Stoker els va sobreviure a tots, no? Com el seu vampir, no? És la fisiicitat feta d'ell mateix, no? Bé, és una obra de cabdal i que la recomano a tothom. I amb això, doncs bé, queria fer alguna cosa més, però bé, sí, hi ha una cosa més, hi ha un capítol extret, un capítol que es va ser reescrit o van agafar els editors o la seva pròpia dona quan Stoker va morir, que és el convidat de Dràcula, que ja està en aquestes dues edicions hi és i en altres també. I és un capítol que diuen que es va treure perquè la novel·la era massa llarga, no? És un capítol molt atmosfèric, té molta ambigüitat, està molt bé. Podeu trobar moltes d'aquestes edicions i altres que hi ha. Doncs bé, aquí està el meu petit homenatge al senyor Stoker i al seu Dràcula. Bona nit, bon dia i bona tarda.